Hola a tots i a totes, avui parlaré de la Guaiana Francesa, que és la regió en la que estic, i el meu objectiu és que pugueu conèixer-la un poc més. El primer pas és situar-la en el mapa, perquè està en Amèrica del Sud. El segon pas és saber que és una antiga colònia francesa o una dom-tom. Baix teniu més informació sobre què són les dom-tom i quines són. I així teniu una foto de tots els territoris que pertanyen a França. La quarta cosa és que tenim la frontera amb el Surinam, que és una antiga colònia dels Països Baixos i per tant es parla surinamès o holandès. I també de l'altra banda tenim a Brasil i també es parla portuguès. Així teniu el mapa de la Guaiana Francesa. Podeu veure que Cayenne és la capital, que està a prop de Remire-Montjoly, Macúria, i a l'altra banda tenim Saint-Laurent-du-Maroni, que és on jo visc.